Tot el que comença tard o d'hora ha d'acabar, però a la natura poques coses finalitzen sense que s'enceti una de nova. Els nostres avantpassats aviat van adonar-se que el cicle del dia i la nit s'hi sumava al fet que no cada jornada tenia la mateixa durada. Precisament, quan el sol era més fort, començaven a escurçar-se els dies i la nit guanyava terreny inexorablement per donar pas a jornades fredes i fosques. Sabien, però, que arribaria l'esperança a partir del moment que, molt tímidament, els dies començarien a allargar-se. A poc, la llum aniria avançant a la foscor. Aquest era el senyal inequívoc que una nova primavera acabaria venint, i amb ella, el renaixement de la vida. No és estrany, doncs, que tantes cultures de l'antiguitat adoressin el sol. Per exemple, coincidint amb el solstici d'hivern, entre el 20 i el 23 de desembre, els romans celebraven el dia del naixement del sol invicte. L'emperador més fidel al culte del sol fou en Vari Evid Bassià, més conegut com Heliogàbal. Aquest extravagant emperador li devem la restauració de l'amfiteatre de Tàrraco l'any 221. Per commemorar-ho, vam anar a esculpir una inscripció que encerclava tota l'arena i que és la més llarga que es coneix al món romà. Heliogàbal va aixecar un temple dedicat al sol a Roma, dalt del Palatí, i va ordenar que s'hi portessin les principals relíquies, imatges i objectes sagrats d'altres cultes, com la imatge de la Magna Mater, el foc sagrat de Vesta, el Pal·ladi de Minerva i els 12 escuts consagrats del déu Mart. També feu portar objectes dels jueus, samaritans i dels primers cristians. Dalt d'aquell temple, cada solstici d'hivern, s'hi celebrava el naixement del déu Sol. Un segle després, el papa Juli I va fixar per primera vegada el naixement de Jesucrist el 25 de desembre. De la barreja de cultes antics i cristians, també va néixer el drama medieval que se celebrava a la missa de la nit de Nadal, el cant de la Sibila. Les Sibiles del món antic eren profetesses que, enviades per Apolo, transmetien els seus oracles i anunciaven el futur. Així mateix, el cant de la Sibila anunciava la fi del món i l'arribada del Messies a la missa del Gall. Considerat com un ritu pagà, al segle XVI el Concili de Trento va procurar fer-lo desaparèixer. Tarragona el va recuperar el 2013 i, a diferència d'altres cants de la Sibila que es mantenen, aquest és l'únic que es canta en llatí. Cada nit del 24 de desembre, a l'interior de la Catedral de Tarragona, ressona el cant medieval amb la veu de la soprano tarragonina Marta Mateu. Vestida de seda i d'or i amb l'espasa alçada, com si es tractés d'un àngel, travessa la foscor del temple per il·luminar-nos amb la seva veu. El món encara no, però els anys sí que s'acaben al desembre, tancant un cicle per encetar-ne un de nou i per recordar-nos que tot té un inici i un final, que tot passa i tot torna. Bon Nadal i bones festes.